la Marta és una persona molt, molt propera, la Marta és una persona molt treballadora i també molt, molt lluitadora, i en el qual els valors de l'esforç és un dels valors que sempre m'han inculcat a casa meva els meus pares. I jo tenia molt clar des de ben petita, que ja m'ho deia la meva mare, que era una persona molt inquieta i també molt independent, que jo volia anar a estudiar a la universitat, i jo també tenia molt clar que volia lluitar contra les injustícies que jo veia i sobretot lluitar perquè tots i totes tinguéssim una igualtat d'oportunitats. Segurament això em deu venir perquè jo soc filla de la gent del tèxtil, a casa meva som de classe obrera i jo orgullosa que ho estic, i com que jo volia anar a la universitat, el meu pare ens va dir: si voleu estudiar, us haureu vosaltres de pagar els estudis, perquè a casa ja sabeu que no us podem ajudar. I jo em vaig posar a treballar des de que tinc 16 anys, precisament, per començar a aconseguir el que jo volia. Pensem en el futur, i el futur es diu Sentim a Sabadell, però a mi sí que m'agradaria recordar que el que ha passat a Sabadell no és un cas excepcional. Aquests dies estem veient com hi ha persones de Podem tancades a les seus de Fuenlabrada, també a Astúries, perquè es veuen que les primàries del partit doncs no s'estan respectant, i al cap i a la fi jo crec que hi ha un retrocés clar d'aquest espai polític, i no és un cas excepcional de Sabadell. Sentim Sabadell és un espai de ciutat format per persones de ciutat, i al cap i a la fi és l'única manera. Fer-ho amb una visió municipalista, com serem capaços i capaces de posar en el centre realment les necessitats dels sabadellencs i de les sabadellenques. Amb els meus dos nebots, el que tenen 3 anys i un anyet, estic amb ells menys del que voldria, però sí que és veritat que quan tinc una estoneta sí que intento estar amb ells, perquè a més crec que jo, com que no tinc fills, és el més bonic que hi ha a la vida per mi, és tenir els dos nebots. Vaig a la platja, m'agrada fer camins de ronda, m'agrada anar a la muntanya perquè és caminar, trepitjar natura, estar en contacte doncs, no, amb el sol quan estàs a la platja, poder estar a la piscina, són maneres d'estar jo tranquil·la, i són espais també que pots aprofitar per fer la lectura, que durant el dia a dia doncs, tampoc puc llegir tant com m'agradaria. Jo sóc una persona molt, molt valenta, i al final a casa també em van ensenyar que si hi ha alguna cosa que ens pot fer potser és respecte, però no aconseguir tenir por. I quan les coses ens fan respecte, crec que el que hem de fer doncs, és intentar afrontar aquelles situacions amb la màxima normalitat possible, i al final doncs, també ajudar-te o deixar-te ajudar per persones que potser no els hi pot fer respecte a algun tipus de cosa, però por no, perquè crec que a la vida les coses no les podem afrontar amb por. Podem tenir reptes i podem tenir respecte a les coses, però por com a tal jo diria que no. Ara mateix, serà perquè estem en campanya electoral, el que somio és que en el futur consistori els protagonistes siguin la gent i els protagonistes no siguin els partits. Jo el que m'agradaria és que els veïns i les veïnes doncs, prenguéssim aquesta consciència de que ara mateix tenim moltes necessitats que hem d'assumir com a ciutat, i el Sabadell cohesionat que jo somio ara mateix crec que és el moment de poder-ho fer, perquè hi ha molta desafecció vers els partits i també vers les institucions. Per tant, tot això crec que la manera de poder-ho combatre i arribar a aquest somni que jo tinc és donant-li el protagonisme a la gent de la ciutat. Jo sóc una veïna de la Concòrdia i sóc una persona com moltes en aquesta ciutat, i crec que posant només en el centre les necessitats reals dels veïns i les veïnes doncs és la manera, i crec que amb aquest espai polític que es diu Sentim Sabadell nosaltres serem capaços de no estar portant els interessos ni dels partits, ni de Barcelona, ni de Madrid, i serem capaces de posar en el centre i de fer polítiques que realment arreglin els problemes reals de les persones.